Hola, què tal? Salutacions cordials. Els donem la benvinguda a una nova entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Una entrevista que avui ens portarà a parlar d'ensenyament, a parlar concretament d'universitats i concretament de la Universitat Rovira i Virgili, ja que està en ple procés electoral per tal d'escollir la nova rectora, el nou rector, que ha d'alguna manera portar aquesta universitat en els propers anys. I per tal de parlar-ne de tot aquest procés, avui tenim els nostres platós justament a una de les candidates, una candidata ebrenca, que és Mercè Gisbert, a qui donem la benvinguda. Senyora Gisbert, benvinguda, moltes gràcies. Gràcies a tots. Mercè Gisbert és nascuda a la Sénia l'any 64, és doctora en Ciències de l'Educació i Catedràtica de Tecnologia Educativa al Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili. És la investigadora principal del grup de recerca ARGET, ha liderat i participat en més de 100 projectes nacionals i internacionals, ha dirigit, per exemple, 60 tesis doctorals i ha estat professora convidada de recerca a la British Columbia University a Vancouver als anys 11 i 15 i també a la Graduate School of Education a la Universitat de Berkeley. Ha rebut reconeixements com el Premi d'Impacte Social de la Recerca a la Universitat Rovira i Virgili o el Premi de Gestió de la Universitat, on per cert ha ocupat diferents càrrecs, com ara vicedegana de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, directora de l'Institut de Ciències de l'Educació o directora del Servei de Recursos Educatius. Com a membre d'un Consell de Direcció, ha estat vicerectora de Docència i TIC i vicerectora de Docència IES. Ara és, com dèiem, una de les candidates a rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Doctora Gisbert, abans que res, diem que estan en ple procés electoral, hi ha tres candidatures. Explica'ns, en primer lloc, com funciona aquest procés electoral, per als que no ho coneixem, i per què vostè ha decidit presentar-se a rectora. Bé, per primera vegada hi ha tres candidats a optar a ser rector o rectora de la Universitat Rovira i Virgili i també per primera vegada es fa votació electrònica. Per tant, són dos canvis significatius. En el primer cas, això ens obliga a fer dues voltes, perquè la llei diu que el candidat que guanya ha de tindre més del 51% dels vots emesos. És poc probable que hi haguin tres candidats algú acapare el 51% dels vots. I, per tant, del 23 al 25 hi ha la primera volta i de l'1 al 3 de juny hi ha la segona volta. En primera volta, el candidat menys votat o la candidata no passa a segona. En segona volta, guanya el que té més vots, o sigui, el que té la majoria dels vots emesos, diguem, no? Des del punt de vista de la votació electrònica, en votacions de departament o de facultat ja s'ha fet, però de rectorat és la primera vegada que s'escollirà el rector. En vot electrònic vol dir que tothom pot votar des de casa d'ell, des de la seva tauleta, des del seu mòbil, des d'on vulgui, no? Aquesta votació és entre el 23 i el 25 perquè, diguem que realment hi haurà 48 hores de votació, perquè el tercer dia de matí ja se fa l'escrutini, que bàsicament és apretar el botó i que la màquina faci el recompte, i després ja s'emet, diguem, el resultat de quin és el candidat més votat, de quin és el segon i quin és el tercer. Llavors comença una segona ronda de campanya electoral. Això, salvant les distàncies, és igual que a França, que sempre hi ha dues voltes, no? Sí, que sempre hi ha dues voltes, però ara també, abans de la segona volta, és el mateix, són tres dies, de facto són 48 hores, el tercer dia se fa el recompte i se fa la programació no definitiva, perquè després hi ha, poden haver recursos i coses d'aquestes, però sí, la proclamació del candidat més votat, i llavors al cap d'uns dies ja es fa la proclamació definitiva, que si no recordo malament serà el 8 de juny. Vaja, que tenen molts de dies intensos, a més, per endavant, però torno a la pregunta que li feia. Sí. Per què Mercè Gisbert vol presentar-se a rectora? Bueno, la veritat és que jo soc una persona molt activa i molt dinàmica, que sempre m'agrada emprendre reptes nous i que des del meu punt de vista professional, bueno, soc catedràtica, que és el mateix, el màxim nivell que pots tindre acadèmic a la universitat, tinc un grup de recerca consolidat que funciona i a diferència de tres èpoques ja no me necessita especialment a mi, hi ha altres gens que el poden liderar i a més també diguem que ara mateix estava diguem que en la situació de poder emprendre un projecte d'aquestes dimensions. Com he dit, quan vaig anunciar que em presentava, és el repte personal i professional més gran que he assumit mai i per tant això és una primera motivació, fer coses noves, fer coses diferents.
Després penso que puc aportar coses a la universitat. El meu perfil, bueno, vostè ha llegit una part del currículum, jo crec que clarament tinc un perfil docent i investigador. Hi ha molta gent a la universitat que només el té docent o només el té investigador. Jo crec que he treballat molt en les dues dimensions i a més tinc molta experiència de gestió. Per tant, puc aportar a la universitat aquesta visió que necessitem per a que no sigui ni una universitat com un college, que diuen els americans, que es dedica bàsicament a fer docència, ni una universitat orientada només a la recerca, perquè tenim altres atribucions com a universitat pública i universitat d'un territori. No? I després crec que, a més de conèixer la universitat i poder-hi contribuir, conec molt el territori. I, per tant, un dels eixos que articularà tot el nostre projecte i proposta té que veure en el territori. Soc una persona molt vinculada aquí, i la meva experiència, bueno, jo crec que conec moltes universitats del món, com també vostè ha mencionat, he treballat a 14 universitats diferents, a 3 continents diferents, en unes distàncies abismals moltíssimes que es fan plantejar moltes coses. No és el mateix estar a Canadà o als Estats Units que estar a una universitat d'Àfrica. És totalment diferent, no? I per tant, això em dona aquesta mirada que jo crec que no molta gent la té, no? Per exemple, tenim tendència a anar a acabar els millors, els més rics, i ens deixem una mica els més pobres. És a dir, jo crec que com a institució pública de formació no només ens devem al territori, sinó que hem de ser inclusiva, respectuosa, i hem de tindre en compte a les persones més enllà de que formem professionals. Vostè encapçala un equip, una candidatura configurada per 7 persones més, i vostè. Parla'ns una mica de l'equip que l'acompanya. Bueno, l'equip, al qui agraeixo profundament que hagin acceptat formar part d'aquest projecte, que hagin treballat en mi. De fet, fa mesos que treballem conjuntament per a definir un projecte que d'entrada ja és un projecte integrat en una visió molt clara de quin és el següent pas, en una visió també claríssima de quins seran els primers dies del nostre mandat. I això requereix implicació, requereix creure's el projecte i requereix ser generós, perquè d'alguna manera pensem també que optar en lloc de dedicar-te a la teva docència i a la teva recerca per a treballar per a la comunitat, vol dir que la persona és generosa en si, no? I en aquest sentit, contenta i agraïda. El perfil de les persones tenen diferent perfil de docència i de recerca i diferent procedència, hem intentat cobrir tots els àmbits de coneixement, no? Llavors, Cristina Urbina és una persona d'enginyeria química, ella és doctora en enginyeria, i ella s'ocuparà de tota la part, diguem, més transversal de la universitat, que té que veure en aquell valor afegit que hem d'aportar als estudiants, que té que veure en esport, que té que veure en salut, que té que veure en gènere, que té que veure en inclusió, que té que veure en vida sana, en vida saludable. Després, l'altra persona és Fede Adán, que està a la Facultat de Ciències Jurídiques, ell és catedràtic de Dret, ell portarà tot el tema de les relacions institucionals i la relació amb el territori. És una persona que té no només experiència universitària, sinó experiència política activa. Ha estat regidor de l'Ajuntament de Tarragona, ha sigut director general de la Generalitat i, a més, és una persona que té una trajectòria important des del punt de vista d'aquesta projecció de la universitat al territori i al context i aquesta capacitat d'integrar l'entorn en la pròpia universitat. Després, Begoña Muguerza és del Departament de Bioquímica i Biotecnologia de la Facultat de Química. Ella s'ocuparà de les persones. Hem creat una àrea de persones, hem separat per primera vegada el personal d'administració i serveis i el professorat. Pensem que en si formem part d'un tot que és la universitat i, per tant, ella s'ocuparà de les persones. Després, Blanca Deusdat és una persona amb molta experiència en projectes internacionals, del Departament d'Antropologia, de la Facultat de Lletres. Ella s'ocuparà de la part d'internacionalització. I Mònica Bullo és una persona que està adscrita a la Facultat de Medicina, també el del Departament de Bioquímica i Biotecnologia, una recercadora molt potent que s'ocuparà de la recerca. De fet, ahir van publicar un rànquing i està entre les 7 o 8 persones més influents del món en el seu àmbit. No? I per últim, aportem un valor afegit al nostre projecte, que és la política cultural. Mai abans la universitat havia abordat el tema de la política cultural, creiem que és clau i capital per a generar aquest encaix entre les persones que hi treballem, i això serà una delegació de la rectora, i aquí està Jesús Angla, que és una persona de la Facultat d'Economia, ara impartint docència a la Facultat de Turisme i Geografia. Tenim l'equip, després parlarem breument del programa, ràpidament del programa, però quan
tu et presentes a un repte d'aquestes característiques és perquè, d'alguna manera, vols aportar, com ha comentat, vols aportar... Què és, en definitiva, el que volen canviar de l'acció de govern dintre de la Universitat Rovira i Virgili? Bueno, jo crec que el nostre hashtag de campanya és en convencional, no? Creiem que és una proposta no convencional per diferents raons que resumiré ara. Una primera és que hem fet una aproximació de baix a dalt. Nosaltres hem fet tot un projecte d'aproximació a la comunitat universitària i d'anàlisi qualitativa de què necessita la gent de la universitat. Hem parlat amb 270 persones personalment, tenim més de 400 hores d'escolta activa i d'aquí han sortit quasi 400 accions que la gent ens ha proposat. Òbviament, aquestes 400 accions no les pots anar llistant una detrás de l'altra, això seria infinit, no? I llavors el que han fet és agrupar-les totes en accions i eixos de govern, 6 eixos de govern i 14 àmbits d'acció, no? Que també resumirem, que no s'assusti ningú perquè no ho explicarem tot ara, no? Per tant, jo crec que aquest és el primer canvi. Després, la necessitat de que la universitat siguem tots. La necessitat que quan fem una foto de la universitat surti a tothom, no només els que tenen més impacte científic, no només els que aporten més diners, han de sortir tots. Tots vol dir totes les persones que en formen part. Algunes facultats tenen molts d'estudiants, les altres aconsegueixen molts de diners de recerca, les altres tenen molt d'impacte científic i també aconsegueixen diners, les altres tenen molt d'impacte territorial, però tots som URB, no? I el fet de que tots siguem URB, la nostra missió fonamental és fer créixer la universitat a partir de fer créixer les persones que en formen part. Llavors jo crec que anem una mica més allà d'aquell eslògan de sempre de dir que el més important són les persones, però la nostra acció de govern estarà centrada exclusivament en facilitar la vida de les persones. I després plantegem un model de governança diferent. Un model de governança que té un equip molt menut. L'altre dia, parlant amb un exrector, m'he dit, eres la primera que t'has atrevit a fer un equip menut. Sempre els fem grans. Bueno, m'he atrevit perquè tinc un pla que és diferent. Llavors, a l'equip de direcció hi haurà persones que són professors, personal acadèmic, i després hi haurà personal d'administració i serveis. Perquè, en definitiva, uns fan l'estratègia, els altres l'han d'executar. Si no ens fiquem d'acord, moltes vegades diguem que tenim punts de no convergència, millor que convergim. Aquesta seria la segona corona del model. La tercera corona serien totes aquelles persones que tenen responsabilitats ja ara, directors de centres, directors de departament. Massa vegades dediquem molt de temps a discutir, o sigui, a convèncer a tu que eres un director de departament que el meu pla està bé. Fiquem-nos els dos a dissenyar el pla, dissenyem-lo d'entrada, no? Llavors els centres tenen atribucions en titulacions i docència, els departaments la tenen en recerca i personal. Reunim-nos en uns per una cosa, en uns per l'altra i en l'estratègia general en tots. I després l'última corona del model és, diguem, tot l'entorn. L'entorn vol dir la societat civil, si m'ho permeteu, els alumni, les persones jubilades que també no podem perdre tant de coneixement com estem perdent. Tenim plantilles envellides, la gent se jubila quasi massivament en els propers anys i de sobte no ens podem quedar sense tot aquest coneixement. I per tant, el repte és l'habilitat d'integrar tot això i ser eficients, tenint en compte que és un procés col·laboratiu i co-creat des del principi, no? I aquesta segurament és una de les menys convencionals de les coses que plantegem. Abans de repassar algunes de les accions més importants que vostès porten al programa electoral, ja que estem aquí al territori, a Terres de l'Ebre, m'agradaria preguntar-li si... El seu programa electoral, òbviament, és pel conjunt de la universitat, eh? Però em permetrà que parli específicament del campus Terres de l'Ebre. Penseu que és necessari ampliar l'oferta educativa, l'oferta formativa aquí al nostre territori? Bueno, jo crec que és un lloc que té moltes oportunitats, no? Ara no te sabria dir en quant l'hem d'ampliar, però que segurament hi ha moltes oportunitats d'ampliació, això claríssimament. Més tenint en compte que la pandèmia ha posat en evidència que no necessàriament hem d'estar físicament en un lloc per a poder-hi estudiar, no? Podem estar-hi parcialment o podem estar-hi en una època de l'estudi i en una altra no estar-hi, no? Vol dir això que aquell argument que moltes vegades s'utilitza de dir no hi ha prou massa crítica, si l'estudi és atractiu, probablement hi haurà prou massa crítica híbrida o presencial, no? I per tant, jo crec que això és una qüestió. I després, perquè també crec que el territori té moltes oportunitats que no aprofitem i moltes necessitats que la universitat podria cobrir. En aquest sentit, hi ha damunt de la taula, no només a la nostra universitat, sinó a altres, la possibilitat de fer cicles formatius conjuntament entre
educació i recerca i universitats, no? I per tant això incorporaria un altre producte, si em permeteu l'expressió, formatiu al campus, que ara no té. I això també és viable i possible, no? Llavors hi ha coses que requereixen més temps, més recursos, més estratègies, inclús polítiques, i les altres que serien fàcils. Per tant, la resposta és sí. Tot el que puguem fer i l'estructura ho permetega, això segurament no serà difícil que ho comencem, i després les circumstàncies probablement ens deixaran anar més o menys de pressa, però la resposta sí. A banda d'això que ara ens estava comentant, suposo, pel que fa aquí al nostre territori, parlem d'aquesta necessitat d'ampliar, però sé que la seva candidatura també té un paper important, tot allò que fa referència a la docència, no? Quin és el model educatiu que vostès volen propugnar? Bueno, jo penso que el model que tenim actualment el vam dissenyar el 2003 per adaptar-nos a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Han passat quasi 20 anys i, per tant, això s'ha de revisar en sentit global, no? Ni els estudiants que arriben són els mateixos, ni les necessitats del context tampoc són les mateixes. Llavors, el model educatiu realment hauria d'atendir a tindre més escenaris reals dels que té, vol dir més espais més enllà de les pràctiques on tu te pugues comportar com te comportaries en un espai professional després, sense arribar a un model dual, perquè probablement no ens ho podríem permetre. Necessitem incorporar palanques transversals que tinguin que veure en aquelles competències que siguin com a transferibles, no? Aquelles que em serveixen per a qualsevol cosa que jo després tinga que fer, més enllà de la formació. És un model que incorpora la internacionalització com un element capdalt, no només Erasmus, sinó aquesta visió global i local del món. És un model que necessàriament hem de treballar perquè la gent continua arrelada al territori. No ens podem permetre tant de nivell de despoblació i precisament a Terres de l'Ebre este és un tema clau. I després necessitem que la gent sigui crítica, innovadora, creativa, i per això tenim tot un plantejament de política cultural per a fomentar tota aquesta part de la persona més enllà del futur professional. I dir-vos que abans, quan hem dit l'equip, m'he deixat en una persona, que és Toni Martínez Ballester, que està a l'Escola Superior d'Enginyeria i que és la persona que assumirà les atribucions de tot el model docent i tota aquesta renovació i innovació pedagògica. Al llarg de la conversa que estem tenint, ens queden uns 4 minuts aproximadament d'entrevista, vostè ha anat una mica desgranant, alguna dels eixos principals del seu programa, del seu programa electoral, que es vertebra, ja ho ha dit vostè, en 4 eixos d'acció: persones, transformació, sostenibilitat i territori, que té 3 principis directors, que són innovació, impacte i implicació, i que al final es tradueix en 6 línies de govern i en 14 accions o plans. Si li sembla, d'aquests plans, que al final és la xitxa, diguéssim, del programa electoral, quins són els més destacats? Bé, l'EduURB, que és el que faria de paraigua, és el de docència i model formatiu, i este ja l'hem dit. N'hi ha un altre que és transversal, que puc començar per aquí, que és l'InnovaLab, que és el que fa referència a tota la transformació digital de la universitat, a tota l'automatització de processos, a la visió de la tecnologia des de la perspectiva de l'usuari, ni del servei ni del procés que hem de dur a terme. I, per tant, este serà clau per a facilitar molt la vida a les persones. Després, des del punt de vista de la recerca, tenim 2 propostes. Una que li han dit Impacte URB, que és continuar treballant intensament per a fer una recerca d'excel·lència, de qualitat i molt d'impacte, no només aquí, sinó al món. I en això, quan diem món, volem dir tot el món. I una altra que és aquesta visió de la recerca 360 des del punt de vista del suport que necessitem perquè això sigui possible. Els investigadors se queixen enèrgicament de la quantitat de burocràcia que tenen i que han d'assumir que això els resta temps per a fer coses que són realment importants, que és crear coneixement. I després hi ha un altre plantejament, que és el plantejament cultural, que abans feia menció, que és això que deia, per primera vegada tenim una política cultural, aquesta impacta molt als estudiants, impacta molt la vida als campus, no només als estudiants, sinó a la comunitat en general. I després un altre que és la marca URB, que es fica en valor el que som com a universitat i com a espai de creació de coneixement al territori proper i també al món en general. I per últim, el pla d'internacionalització, que no tenim un pla estratègic des de l'any 19, que s'ha de fer,
i que la internacionalització ens ha de donar no només visibilitat al món, sinó la possibilitat de captar més recursos, de captar talent, i per suposat, com les persones són el centre de tot això, el projecte estrella és el de atenció a les persones i captació i retenció de talent. No? Ficant en valor les que tenim i convidant i animant a les de fora que vinguin a treballar amb nosaltres. No? I bàsicament, resumint moltíssim, podeu suposar, aquests serien els grans àmbits de treball. Les persones al centre i tot l'altre que hi ha al voltant, orientat a que tinguin una millor qualitat de vida professional, els millors recursos que necessiten per desenvolupar aquesta tasca i ajudar-los a fer-los visibles i fer-los coneguts i reconeguts aquí, dins de la universitat, encara no us ho penseu, tenim un problema important de comunicació interna, no ens coneixem entre nosaltres, al territori proper i al món en general. Aquestes són algunes de les propostes, algunes d'aquestes 14 accions o 14 plans que la candidatura que vostè encapçala proposa a través del programa electoral. Hem pogut anar veient mentre parlàvem alguna en pantalla alguna d'aquestes actuacions. Doctora Mercè Gispert, candidata a rectora de la Universitat Rovira i Virgili, esperem que tingueu una bona campanya. Moltes gràcies. Molta sort. Moltes gràcies. I moltes gràcies avui per visitar els platós. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat de tornar a estar aquí una altra vegada més. I a tots vostès només ens resta dispensat. Recorden que tornarem el proper dilluns amb una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara.